La Ribera d'Ebre és escenari cada estiu d'una de les cites literàries amb més solera del nostre país, el Premi de Narrativa de la Ribera d'Ebre. Aquest és el Premi de les Lletres Catalanes més veterà de les Terres de l'Ebre. Està convocat per l'Ajuntament de Vinebre i es lliura durant el mes d'agost, en el decurs d'un tradicional sopar literari que dona el tret de sortida a les festes majors d'aquest poble riberenc. Té una dotació de 3.000 euros i l'obra guardonada és publicada per Cossetània Edicions. Especial, no? Perquè no són fàcils les coses i anar seduint els escriptors i en un poble petit i en un mes d'agost i tot això, doncs és complicat. I que els escriptors estiguin aquí, que participin i que tinguin un reconeixement al premi, doncs per nosaltres és molt important. I aquest any, doncs el ser Sirga d'Or és una mica posar en valor l'esforç dels pobles i de les persones, perquè per mi és molt entranyable que a dia avui estéssim tots els alcaldes i tots els regidors de cultura d'aquests 35 anys. Cinc anys avalen la trajectòria d'aquest premi literari, un recorregut en el temps i un prestigi que l'any 2016 li va valdre al Premi de Narrativa de Vinebre el reconeixement de la Sirga d'Or, el màxim guardó que atorga el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. La 35a edició de la cita literària, doncs, ha estat un acte ben especial. Narrativa Ribera d'Ebre representa representa una alegria molt gran, perquè els escriptors som persones que treballem molt en la intimitat de casa, de vegades un projecte t'implica molts anys de... alguns anys, de vegades implica mesos, però de vegades implica alguns anys de feina, i aquesta feina no saps si agradarà, si no agradarà, l'envies a algun editor, et diuen que no interessa, i al final fas el pas de presentar-ne un premi i si guanyes, doncs és una alegria immensa. I a més aquest premi és un premi prestigiós i és un premi que a mi em va fer molta il·lusió de guanyar. El nom del guanyador del Premi de Narrativa de la Ribera es dona a conèixer durant el decurs del sopar literari que se celebra la darrera setmana d'agost a Vinebre. L'edició del 2017, la 35a, ha servit per reconèixer el talent de Valer Gisbert, autor ebrenc que va emportar-se el premi amb una novel·la èpica inspirada a Prat de Comte, que porta per títol 8.834 passes. El Premi Narrativa Ribera d'Ebre, la vegada que, com explicava abans, quan Mollaio Joan de Prat de Comte va fer 100 anys, el 2015, jo ja feia 10 anys, vaig escriure una novel·la abans de començar en la història del teatre, i vaig començar a fer teatre, de fet, perquè em feia molt de pànic.
des del que vaig guanyar és com si m'haguessin posat benzina súper. Sí, sí. Perquè, clar, és el, quan et donen un premi que el 2012 me'n van donar un, penses, potser s'han equivocat. El jurat potser, o potser les altres novel·les eren molt dolentes, o potser ha sigut casualitat, o potser, jo què sé. Però quan ja et donen un segon premi, que ha sigut aquest cas, dius, a veure si potser és que estic començant a fer les coses una mica bé. I és com que l'autoestima et puja. Tampoc em vull pensar que sóc el que no sóc, però sí que és com una reafirmació de que les coses potser les estàs començant a fer una mica bé. Tot i que Vinebre és un poble de 430 habitants, la implicació de tots els regidors de cultura que han passat per l'Ajuntament i el suport del Consell Comarcal han fet possible que aquesta cita vinebrana i riberenca sigui una referència per al món literari i de les lletres catalanes. Penso que ho he de posar en valor perquè això no és fàcil dels pobles i a vegades els pobles grans i petits mos perdem per uns estirar cap aquí i cap allà. I aprofito per dir que junts se pot fer moltes coses independentment de lo petits que siguin els pobles.